Bé, molt bon dia a totes i a tots. Bé, només explicar-los doncs, per què hem avançat aquesta mitja hora a la roda de premsa i és perquè, degut a la modificació de l'horari del Parlament, a les 3 de la tarda comencem el ple novament i, per tant, doncs, diguem que no tindríem tots plegats massa temps per poder fer la feina i, per tant, doncs, agrair-los aquesta mitja hora d'avançament de la roda de premsa. Començaríem doncs explicant i exposant els acords de govern que s'han pres avui en el Consell Executiu. En primer lloc, des del govern s'ha aprovat el pla de treball de la Comissió d'Investigació, tal com vàrem comentar la setmana passada, doncs aquella que fa dues setmanes va sol·licitar al Parlament de Catalunya en relació als fets ocorreguts arran de la publicació de la sentència 459/2019 del 14 d'octubre del Tribunal Suprem. Avui des del govern hem acordat traslladar al Parlament de Catalunya una proposta de quins han de ser els objectius, quin ha de ser l'abast i quins han de ser els continguts bàsics del pla de treball de l'esmentada comissió, que es centraran bàsicament en l'anàlisi i en la investigació de l'impacte de la sentència en la preservació dels drets i de les llibertats fonamentals i al mateix temps també de l'actuació dels cossos de seguretat a Catalunya durant els aldarulls i els actes vandàlics durant els posteriors dies a la sentència. En segon lloc, avui des del govern hem aprovat la memòria preliminar de l'avantprojecte de llei dels grups d'interès i la representació dels interessos davant de les administracions públiques de Catalunya. Amb aquest acord, la voluntat del govern és que les lleis siguin incloses, s'inclogui l'anomenada petja normativa, és a dir, que incorporin una memòria amb totes les aportacions que hi hagin fet els lobbies o els representants d'interessos durant la tramitació de la llei corresponent. Es tracta d'una petjada normativa que farà pública la legítima influència dels grups d'interès en l'elaboració de les lleis i deixarà testimoni de tots els contactes dels alts càrrecs del govern i dels directius de l'administració de la Generalitat, tots aquests contactes que hagin mantingut amb els representants d'interessos, tota la documentació que hagin aportat i un estudi sobre l'impacte de les reunions i les al·legacions d'aquests lobbies en els processos de la redacció de les normatives de les lleis. Aquest projecte normatiu que s'ha aprovat avui per part del govern preveu convertir l'actual registre dels grups d'interès de Catalunya en el registre de la representació d'interessos, fruit d'una definició que entenem més acurada de les persones o organitzacions que s'hi han de registrar com a condició per mantenir reunions amb directius i alts càrrecs de l'administració de la Generalitat i dels ens locals. Avui per part del govern també hem aprovat el llibre blanc de l'Europa del govern de la Generalitat de Catalunya que fixa la visió de Catalunya sobre la Unió Europea. L'elaboració d'aquest llibre blanc es va posar en marxa ara fa aproximadament un any amb la voluntat d'afirmar la presència i la influència de Catalunya a Europa i alhora apropar la ciutadania al projecte europeu. Després d'un procés participatiu amb la societat civil perquè hi pogués fer les seves aportacions, el llibre blanc del Pla d'Europa representa l'expressió del compromís europeista de Catalunya i té per objectius impulsar, coordinar i promocionar la posició del govern de Catalunya entorn dels grans debats i les iniciatives actuals de la Unió Europea amb caràcter transversal. L'acord que s'ha aprovat avui té per missió promoure la presència i la influència de Catalunya a Europa i fer de Catalunya un actor solvent i reconegut, treballant per l'Europa unida en la diversitat i reconciliada dins dels seus valors fundacionals. S'enmarca aquest acord que hem pres avui en el Pla de Govern de la Generalitat de Catalunya i contribueix a la consecució dels seus objectius de dues maneres. D'una banda, en una actuació ascendent de cara a les institucions europees i als actors europeus, mostrant la identitat europea dels catalans, esdevenint actors principals en els debats europeus i normalitzant a nivell europeu el debat i la possibilitat d'ampliació interna de la Unió Europea.
i, per altra banda, en una actuació descendent de cara a la ciutadania, apropant-la al projecte europeu. Val a dir que en els darrers anys es constata un risc de desafecció i de creixent distància entre la ciutadania de Catalunya i el projecte de construcció europea. I és en aquest sentit, i per fer front a aquesta dinàmica i enfortir la nostra tradició europeista, que el govern considera que cal enriquir el debat polític, el debat econòmic i el debat social a Catalunya sobre l'Europa que volem construir, amb l'objectiu que la ciutadania s'identifiqui en aquest projecte europeu i renovi la confiança. Un dels altres acords de govern que hem aprovat avui és la renovació del compromís en la gestió de l'estació d'esquí de muntanya Boí-Taüll. Concretament avui el Consell de Govern ha autoritzat la formalització d'un conveni de cooperació entre Actius de Muntanya S.A. i Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya per a la gestió conjunta de la temporada 2019-2020. D'acord, a la muntanya, s'ocupants mercantils, proveïdors, empreses subministradores d'energia i també amb les administracions públiques. I Ferrocarrils de la Generalitat, per la seva banda, elaborarà un pla de viabilitat, així com un pla d'inversions que haurà de lliurar al govern en acabar aquesta temporada 2019-2020. Amb aquesta decisió d'avui, el govern garantim l'obertura de l'estació d'esquí per aquesta temporada 2019-2020, que constitueix, entenem, un element clau en l'activitat econòmica i de generació de llocs de treball directes i indirectes a la Vall de Boí i a tota la comarca de l'Alta Ribagorça. En concret, depenen de l'estació d'esquí uns 140 llocs de treball directes i més de 300 d'indirectes. Avui el govern també hem aprovat la creació de la Comissió Interdepartamental d'Avaluació de Polítiques Públiques. Aquesta comissió interdepartamental estarà adscrita al Departament de Vicepresidència i Economia i Hisenda i té com a objectiu impulsar i coordinar l'avaluació de les polítiques públiques de la Generalitat de Catalunya i al seu sector públic li correspondrà l'impuls, la coordinació i el seguiment de la planificació governamental i departamental d'avaluacions dins de la Generalitat de Catalunya, així com també vetllar per la incorporació de la presa de decisions, dels resultats i de les evidències de les avaluacions, coordinar les estratègies d'impuls de l'avaluació, proposar instruments i normatives de desenvolupament i millora i fer seguiment del compliment de la normativa i dels principis de transparència en l'àmbit de l'avaluació de les polítiques públiques. De fet, malgrat que en els darrers anys s'han realitzat actuacions rellevants al voltant de l'avaluació de les polítiques públiques, és cert que aquesta encara no es troba plenament integrada dins del cicle de gestió. És necessari, per tant, aquesta introducció d'aquestes mesures addicionals d'impuls, de dinamització i de formalització que facilitin una institucionalització efectiva de l'avaluació de les polítiques públiques. I, per tant, amb aquesta comissió interdepartamental creiem que contribuirà a obtenir evidències rigoroses i evidències objectives per facilitar la presa de decisions, per assolir una òptima consistència, coherència i rellevància i per dotar a la Generalitat de Catalunya d'un mecanisme de governança, d'ordenació i de planificació conjunta. Avui també, per part del govern, hem acordat noves mesures per fomentar l'ús del català per mitjà de la contractació pública. La Generalitat ha adoptat diversos acords de govern per al foment de l'ús de la llengua catalana per mitjà de la contractació pública de l'Administració de la Generalitat i de les entitats que hi depenen o que hi estan adscrites. L'acció de la pròpia administració actua com a vector de foment de la llengua en benefici de tota la societat. Les mesures de contractació pública tenen un impacte positiu en la disponibilitat lingüística del català de productes i serveis que repercuteix més enllà del que és merament administratiu. La política de normalització lingüística requereix l'adequació a les noves realitats socials, tecnològiques i de comunicació, especialment pel que fa a l'impacte de les tecnologies digitals i a la implantació creixent de productes i serveis que les incorporen i les integren.
En conseqüència, el govern avui ha acordat incorporar noves previsions en matèria de llengua en els procediments de contractació pública que garanteixin la inclusió del català en productes i serveis que integren tecnologies digitals i garantir l'ús correcte de la toponímia de Catalunya en la seva forma oficial en els sistemes gràfics i operatius en funcionament. També s'ha aprovat modificar la declaració de bé cultural d'interès nacional en categoria de monument històric, la Casa Navàs de Reus. Recordar que l'any 1991 el govern va declarar bé cultural d'interès nacional en la categoria de monument històric, la Casa Navàs, i la finalitat de l'acord d'avui és la d'ampliar la llista de béns mobles que es consideren vinculats en aquest immoble. De fet, el que estem fent és ampliar aquesta protecció als 15 elements que configuren la botiga de la fusteria de la casa, la fusteria de la botiga de la Casa Navàs, projectada també per l'arquitecte Lluís Domènech i Montaner, d'estil modernitza i que va ser realitzada entre l'any 1902 i 1905 per considerar que també formen una part inseparable d'aquest monument històric. Per acabar, comentar-los que el govern ha autoritzat a l'Agència per la Competitivitat de l'empresa Acció a atorgar una subvenció a la Fundació Eurecat per tal d'impulsar el centre tecnològic referent de Catalunya. Aquesta subvenció té una dotació de 20 milions d'euros i aquest acord es pren amb la voluntat del govern de donar suport econòmic a aquesta estratègia focalitzada principalment a finançar el desenvolupament de les activitats de la Fundació Eurecat i els seus centres adscrits i especialment en el desenvolupament de línies de recerca d'indústria pròpies amb l'objectiu de generar tecnologia diferencial, una tecnologia que posteriorment incorporin les empreses catalanes per a ser més competitives mitjançant serveis, contractes d'R+D+I, llicències de patents o creació de noves empreses de base tecnològica. Avui també des del govern s'ha autoritzat els recursos per dur a terme les actuacions necessàries per minimitzar els danys ocasionats per l'incendi de la Ribera d'Ebre que es va produir el 26 de juny d'aquest any. Amb aquest acord, el govern autoritza l'encàrrec d'aquests treballs a Forestal Catalana per un import màxim de 2.178.000 euros distribuïts al 50% entre el 2019 i el 2020. Aquestes actuacions el que faran és facilitar la regeneració natural del bosc, disminuiran els riscos relacionats amb l'erosió i permetran millorar algunes infraestructures bàsiques per a la prevenció de futurs incendis forestals. Avui també el govern ha aprovat destinar 2,5 milions d'euros a l'arrendament de material per dur a terme tasques de manteniment i de control de la xarxa viària d'arreu de Catalunya. Aquesta despesa té un abast de 4 anys i està destinada a l'arrendament de 55 furgonetes adaptades per a la conservació i per a la gestió de carreteres de titularitat de la Generalitat, tenint en compte també criteris de baixes emissions i els establerts en la compra, amb la compra pública verda. I fins aquí el contingut substancial del que han estat avui els acords de govern. Sí, bon dia, portaveu, des de les cabines de ràdio. Dues qüestions. En primer lloc, què hi té a dir el govern sobre l'operació de la Guàrdia Civil que afecta la Secretaria General de l'Esport, que depèn de la seva conselleria? Una segona qüestió, el president Torra ha dit aquest matí a Catalunya Ràdio que tenia plena confiança en el vicepresident aragonès, que es tramitaran els pressupostos. La pregunta és, tenint en compte les dates avançades que ja estem, quan té previst el govern aprovar l'avantprojecte de llei de pressupostos per portar-los al Parlament? Bé, pel que fa a la primera pregunta i referida a l'escorcoll, doncs dir-los això, s'estan produint en aquests moments l'escorcoll de la Secretaria General de l'Esport, no tenim més informació al respecte, ens consta que la investigació està sota secret de sumari i per tant doncs, en aquests moments no tenim més informació. Per part del govern només dir-los que en el moment que tinguem més informació i fetes les valoracions jurídiques i polítiques que s'hagin de fer, doncs el govern prendrà les decisions que hagi de prendre en el seu moment. Però en aquests moments, repeteixo, investigació sota secret de sumari i, per tant, no tenim més informació que la que hem vist aparèixer en mitjans de comunicació. I pel que fa a la confiança i a quan s'aprovaran els pressupostos, doncs, òbviament, aquesta setmana, precisament, des del govern tenim reunions per tal d'anar tancant el calendari de l'aprovació de l'avantprojecte de llei de pressupostos perquè la voluntat de govern és aprovar-lo el més aviat possible.
La data exacta encara no els hi podem dir, però segur que en els propers dies ja anirem acotant les dates. Bon dia, consellera, també aquí darrere les cabines. Avui hi ha hagut l'avançament d'aquest ple que apuntava vostè al principi de la roda de premsa. El govern no hi ha pogut assistir. Vostè aquest matí ha fet arribar una carta al president del Parlament en la qual li deia que estaven molestos, que no se'ls havia avisat per la via oficial. Volia preguntar-li com se n'assabenten i si han traslladat la seva incomoditat als socis de govern d'Esquerra a la reunió d'aquest matí. I també sobre la mateixa moció que s'ha aprovat al Parlament, el text insta el govern a exercir de forma concreta el dret a l'autodeterminació. Volia preguntar-li, bé, de fet, els grups que formen part del govern ja han donat suport aquest matí, volia preguntar-li si això vol dir que l'exerciran el dret a l'autodeterminació aquesta legislatura. I una última pregunta és com veuen des del govern el tall de la Junquera de les últimes hores. Gràcies. Bé, pel que fa a la carta, doncs, li vaig fer arribar ahir la nit al president del Parlament, doncs, manifestant aquesta, no, doncs, aquesta contrarietat, doncs, per haver-nos assabentat no pels canals oficials del canvi d'hora del plenari, entenent, doncs, que aquest canvi d'hora, tenint en compte que estava convocat el govern, doncs, com cada dimarts al matí, doncs, enteníem que dos diputats veien vulnerats, en aquest cas, els seus drets al ser membres del govern i no poder assistir a les votacions, i en aquest sentit es va traslladar per part, en aquest cas de la meva conselleria, aquest malestar. Avui en el govern hem parlat, el govern ha fet seva aquesta queixa, i per tant, doncs, entenem que és una queixa del govern, una queixa formal, aquesta modificació de l'horari del plenari pels motius que he traslladat. De fet, nosaltres considerem que és una manca de respecte institucional que no havia passat mai i que no havia passat per raons òbvies, no? I per tant, doncs, en aquest sentit, per això aquest gest, per això aquest trasllat d'aquest malestar per part del govern. De fet, nosaltres entenem que en una relació normal entre institucions, com no pot ser d'una altra manera, en una situació de canvi doncs, com el que es va produir, hauria estat recomanable que l'oficina del president del Parlament s'hagués posat en contacte amb l'oficina del president de la Generalitat per part, doncs, de pactar i de parlar, doncs, aquest canvi d'hora del ple, però malauradament no va ser així. I miri, una de les conseqüències de que no hagi pogut ser així i que dos dels diputats no hagin pogut assistir, en aquest cas, en tant que membres de govern en el plenari, ha fet que es perdés una moció, per exemple, que si s'hagués celebrat quan era previst i quan estava previst el calendari, doncs s'haguera guanyat, no? I per tant, doncs, òbviament, el malestar per part del govern amb aquest canvi d'horari. Sí, m'havia preguntat també sobre l'aprovació de la moció per exercir el dret de l'autodeterminació. En aquests moments nosaltres hem dit que la voluntat del govern de Catalunya és que es pugui exercir lliurement i democràticament el dret també de l'autodeterminació i que es pugui parlar de tot. Nosaltres com a govern el que demanem bàsicament és poder parlar de tot amb el govern de l'Estat espanyol, que es pugui també parlar del dret a l'autodeterminació. Nosaltres seguirem reclamant i entenent que el dret a l'autodeterminació és un dret inherent als pobles i per tant també al poble de Catalunya, i en aquest sentit sense calendari, perquè en aquests moments no hi ha cap calendari, però sí la voluntat del poble de Catalunya d'exercir el dret d'autodeterminació, però sobretot la voluntat del poble de Catalunya a que puguem votar lliurement i democràticament sobre el futur polític de Catalunya, que és el que demanda la majoria de la ciutadania de Catalunya. Sí, portaveu. Dues qüestions. La primera és, després d'aquest escenari electoral de diumenge, no sé si el president Quim Torra ha intentat tornar a parlar amb Pedro Sánchez per telèfon. De fet, la nit electoral de Junts per Catalunya, Laura Borràs es va fer seva unes paraules de Quim Torra que va dir que dilluns el trucaria. No sé si això s'ha donat. I la segona qüestió, no sé com valora l'opinió de l'advocat, del delegat i l'advocat de la Unió Europea, considerant que Junqueras tenia immunitat abans de ser condemnat. Bé, pel que fa a la trucada, doncs em penso que es va fer públic que ahir mateix el president de la Generalitat va tornar a trucar al senyor Sánchez, que en aquest cas em penso que l'excusa va ser que estava reunit i per tant segueix igual sense la voluntat, ni tan sols després del resultat de les eleccions de diumenge, de posar-se al telèfon com a president en funcions de l'Estat espanyol quan el truca el president de la Generalitat de Catalunya, no? I per tant, doncs, en aquest sentit, ahir es va tornar a produir. Em sembla que aquest matí el propi president ho ha explicat, doncs, en la seva entrevista que ha tingut en un mitjà de
comunicació, Catalunya Ràdio, i per tant, doncs, ja ho ha explicat el president, no? Doncs que una altra vegada, i en aquest cas amb una altra excusa, el president en funcions, el senyor Sánchez, no ha volgut atendre la trucada. Sí, consellera, perdó. El company de la SER li havia preguntat per com valora el govern el tall de la Jonquera. Gràcies. Sí, d'acord, perdoni. Doncs miri, en aquests moments el govern, el que li podem dir és el que venim dient sempre amb tot el que han estat les mobilitzacions després de la sentència del 14 d'octubre que condemna a 100 anys de presó els líders polítics de Catalunya i que per tant doncs, seguim tenint presos i preses polítiques i més amb les darreres declaracions del senyor Sánchez de l'altre dia en què deia que tornaria a incorporar el delicte de convocar un referèndum, com a delicte convocar un referèndum en el Codi Penal i per tant més que mai l'evidència de que convocar un referèndum no és cap delicte. No? Per dit això, per part del govern nosaltres hem de garantir, volem garantir, crec que és el nostre deure, garantir i fer compatible el dret de la mobilització amb la resta de drets i per tant des del govern mai condemnarem, al contrari, nosaltres hem de garantir les manifestacions sempre que siguin cíviques, pacífiques i democràtiques. Ho hem fet en d'altres ocasions, avui mateix ho deia també el president de la Generalitat en els mitjans de comunicació. Ho hem garantit quan hi ha hagut mobilització del sector del taxi, ho hem garantit quan hi ha hagut mobilitzacions del sector del transport, ho hem garantit quan hi ha hagut mobilitzacions en els aeroports, concretament a l'aeroport del Prat i en moltes altres mobilitzacions. Per tant, nosaltres garantim els drets de mobilització de tothom i no ho fem en funció de les ideologies. I per tant, doncs, en aquest sentit, el que ens pertoca fer com a govern és garantir aquests drets de mobilització. Jo també li havia preguntat abans sobre la immunitat de Junqueras. Sí, ara mateix, sí, ara, d'acord. Doncs bé, la veritat és que un cop més el que s'ha fet evident, no?, arrel d'aquest posicionament de l'advocat general de la Unió Europea que assumeix que Oriol Junqueras té immunitat i que no pot ser privat de la condició d'eurodiputat pel fet de no haver jurat la Constitució. No? Nosaltres entenem que això ve a reforçar el que venim dient des del primer dia, que és que la persona rep la immunitat la mateixa nit electoral en el moment en què els votants li donen el seu recolzament i que, per tant, en aquests moments s'està produint una vulneració molt greu dels drets polítics, no només d'Oriol Junqueras, de Toni Comín i de Carles Puigdemont, sinó també de tots els més de 2 milions de votants que els varen fer confiança i que, per tant, els hi van donar el seu suport mitjançant les urnes, mitjançant els seus vots, el passat 26 de maig. No? I, per tant, vulneració de drets del president Puigdemont, del vicepresident Junqueras i del conseller Comín i vulneració de drets de més de 2 milions de votants. Sí, consellera, jo li volia preguntar si existeix coordinació entre tots en aquests moments, entre tots, vull dir, entre tots els que es queixen i protesten per les sentències, és a dir, després de les sentències. I si hi ha coordinació entre les protestes de la Jonquera, entre la moció de la CUP, entre el que el govern està dient en aquests moments, és a dir, la pregunta és si hi ha una coordinació general per contestar a les sentències o bé cada un va per lliure i cada un fa el que pot o el que vol. Gràcies. Bé, en tot cas, no sé si existeix una coordinació o no coordinació, en tot cas no li pertoca al govern doncs, exercir ni coordinar res d'aquest tipus de mobilitzacions i per tant nosaltres, repeteixo, nosaltres com a govern garantir i vetllar pels drets de tothom. Però la pregunta era si hi havia coordinació o si bé tothom va per lliure, és a dir, el govern entén que tothom va per lliure, és a dir, que cada un fa el que pot o el que vol. O bé hi ha una coordinació general i algú, doncs, o alguns, no li dic que sigui el govern, algú està coordinant tot, perquè vull dir, és molta casualitat que avui hi hagi doncs, les protestes de la Jonquera, que a la vegada hi hagi la moció de la CUP, que si bé es havia de debatre aquesta tarda i s'ha debatut aquest matí per qüestions d'ordre del dia, etcètera, etcètera, doncs hi ha tota una sèrie de fets i d'accions que sembla doncs, que hi ha jo li pregunto, hi hauria d'haver-hi aquesta coordinació més general de cares a contestar les sentències. Gràcies.
Bé, el que li repeteixo, no? Vull dir, no, per part del govern nosaltres no podem respondre si hi ha o no hi ha aquesta coordinació, en tant que no som qui genera ni du a terme ni lidera aquestes mobilitzacions, i per tant no ens correspon a nosaltres ni a mi en aquest cas com a portaveu del govern doncs expressar o explicar si hi ha o no hi ha aquesta coordinació. Em permetrà doncs que com a portaveu del govern jo no pugui donar aquesta resposta. La seva antecessora, Elsa Artadi, l'any passat, el 6 de novembre, va admetre que ja no hi havia temps d'aprovar els pressupostos i que, per tant, seria necessària una pròrroga tècnica. Hi ha temps d'aprovar els pressupostos abans del 2 de gener o ja serà necessària una pròrroga tècnica? La voluntat d'aprovar els pressupostos abans del gener és la que té el govern, és la que ha traslladat el vicepresident aragonès, i és el calendari amb el que estem treballant. I per tant, doncs, que abans de final d'any doncs, s'hagi aprovat l'avantprojecte de llei de pressupost de la Generalitat de Catalunya. Això no vol dir que per terminis legals, és a dir, s'hagi de fer una pròrroga que potser sigui la corresponent al mes de gener, perquè necessita un termini per entrar en vigor un pressupost en el moment en què això és aprovat. Això preguntava, no preguntava si abans de final d'any s'aprovarà l'avantprojecte, sinó si hi ha temps material d'aprovar els pressupostos al Parlament abans del gener o ja no? D'aprovar els pressupostos abans del gener al Parlament, en principi em consta que hi ha temps material. Ara bé, si no és així, és a dir, s'aprovaran quan toqui, però en tot cas, repeteixo, el fet de que la voluntat és que s'aprovin abans de final d'any i, per tant, tenir la llei d'avantprojecte de pressupostos aprovada abans de final d'any perquè entrin en vigor doncs, quan el termini legal no, doncs, requereixi, que probablement seria, si seria finals de desembre, doncs probablement seria cap al mes de febrer. Però la voluntat és aquesta, de que quedin aprovats. De fet, aquest matí encara el vicepresident ens traslladava aquesta voluntat i aquest treball i aquest calendari que s'està treballant. Bon dia, conseller. Una pregunta? Sí. Qui ho fa? Pregunta ell? Sí? Pregunto jo, D'acord. El diumenge passat van haver les eleccions generals, la repetició i Esquerra amb Junts per Catalunya i la CUP, el resultat, realment esperàveu que entre tots aconseguir més vots o us sentiu reforçats com a govern? O quina és l'opinió del govern en relació als resultats de les eleccions? Bé, doncs, primer de tot, dir-li que per part del govern, satisfacció, perquè les eleccions es van celebrar amb total normalitat, com estàvem segurs que seria, malgrat algunes veus que deien o que preveien que fos el contrari, no? Per tant, nosaltres estàvem segurs d'això i, per tant, satisfacció per aquesta normalitat. També celebrar, doncs, que hi ha hagut una de les participacions més altes en unes eleccions generals, tot i haver disminuït una miqueta la participació en relació al mes d'abril, continua sent una de les participacions més altes en unes eleccions generals. I com a govern, doncs, representat per forces independentistes que som, doncs, òbviament, satisfets doncs, que les forces independentistes han augmentat la seva representació en el Congrés i en el Senat, concretament un diputat més al Congrés i un senador més, no? I, per tant, també celebrar una dada important, que és que 30 dels 48 diputats que els hi correspon a Catalunya estan a favor de que se celebri un referèndum per resoldre el futur polític de Catalunya democràticament, no? I per tant aquesta també és una dada rellevant, que 30 dels 48 diputats estiguin a favor de la celebració d'un referèndum. I per tant, doncs, novament, unes eleccions que la lectura principal doncs, és de que cal una solució política que resolgui el problema de Catalunya i, per tant, que sigui democràtica i que pugui ser votada. No? I en aquest sentit, doncs, nosaltres celebrar aquest recolzament a les forces independentistes, aquesta suma en aquestes darreres eleccions. Bon dia, consellera. Dues qüestions. La primera és insistir en l'operació policial a la Secretaria d'Esports. Ha dit vostè que és secreta. De fet, el jutge ha aixecat avui el secret de sumari, com a mínim parcialment, i sí que sabem oficialment unes quantes coses, com la detenció, d'augment retenció de càrrecs públics amb delictes relacionats amb prevaricació, amb malversació, tot un seguit, aquests dos delictes, sí, i tràfic d'influències, perdoni.
com que la informació ara sí que és pública, no sé si ens pot precisar més la resposta que ens ha donat abans. En cas que aquestes retencions acabessin en imputacions, el govern es planteja cessar aquestes persones que ara estan retingudes o no? I la segona és sobre el que ha passat avui al Parlament. A banda de la moció de la CUP, se n'ha votat una altra del PSC que fa una renúncia expressa a la unilateralitat que ha tirat endavant per l'absència dels membres del govern. No sé si fan seva també aquesta moció del PSC que ha aprovat el Parlament. Gràcies. Bé, en tot cas, malgrat que puguin començar a aparèixer algunes informacions, l'operació segueix en marxa i, per tant, en aquest sentit, primer de tot, tenir tota la informació per poder prendre les decisions i valorar el conjunt dels fets, no? Per tant, doncs, jo en aquests moments aquí entendrà doncs, que aquesta valoració no li pugui fer. En tot cas, primer tenir tota la informació, esperar doncs, que s'aclareixin tots els fets, però en aquest sentit repetir el que he dit al principi, que el govern prendrà la decisió que hagi de prendre fetes totes les valoracions jurídiques i polítiques que li correspongui i en això estem i aquesta serà la resposta del govern, que si cal, òbviament, doncs prendrem la decisió que sigui convenient. Sí, s'ha aprovat per l'absència del govern pel que he dit abans, perquè el govern doncs, avui estàvem convocats a Consell de Govern i s'han vulnerat, doncs, en aquest cas, nosaltres, aquesta és la queixa principal, doncs, que tant el president com el conseller Buch, en tant que diputats del govern, no han pogut assistir, no han pogut exercir els seus drets com a diputat, no han pogut votar i, per tant, doncs, aquesta és una de les conseqüències doncs, de que hagi passat el que ha passat. Bona tarda, portaveu, consellera. Dues preguntes. La primera en relació als ajuts a la comarca de la Ribera d'Ebre. Sí. Preguntar si consideren que és un temps prudencial el que s'ha trigat, atès que estem parlant de gairebé 5 mesos des dels incendis. I segona pregunta, com és conegut, fa uns dies es va suïcidar un jove a Catalunya després d'haver sigut declarat major d'edat per la Fiscalia amb unes proves òssies que són conegudes que diverses entitats i fins i tot Nacions Unides consideren que no són adequades per establir la determinació de majoria o no d'edat per part d'aquests ciutadans i com a conseqüència d'aquesta decisió de la Fiscalia va ser expulsat del centre de menors on estava. Saber si el govern, atès aquesta situació, fa alguna reflexió respecte a aquest tipus de proves cara al futur. Gràcies, bona tarda. Bé, pel que fa al temps de resposta, doncs, tot i que sembla que la resposta hauria de ser acció, reacció i una cosa immediata, recordar que aquestes ajuts que avui posem és per reparar doncs, tota la coberta boscosa, per retirar la fusta cremada, no? Tot això ha d'esperar un temps prudencial i per tant doncs, arriben amb temps i forma i per tant doncs, en aquest sentit, tot i que ens agradaria doncs, que les coses passessin a l'endemà, doncs, el temps és prudencial i per tant doncs, en aquest sentit s'està donant una resposta que a més és ben acollida en aquest cas pel territori per poder començar ja a dur a terme aquestes tasques que de fet ja s'han començat. I pel que fa al tema del suïcidi del jove, doncs m'imagino que per part de la conselleria corresponent ja estan treballant. En aquest moment no tinc més informació, no li puc donar, però en tot cas parlarem amb el conseller El Homrani per tal de veure com està aquest tema i ja els donarem les explicacions corresponents. Lamentar, com no pot ser d'altra manera, el fet del suïcidi d'aquest jove. M'agradaria saber, consellera, si d'entrada en el pla de treball per a la comissió d'investigació el govern suggereix la compareixença d'alguna persona en específic, per exemple, el conseller d'Interior, o deixa això en mans dels grups? No, de fet, els continguts d'aquest pla de treball, si vol, li detallo, és l'anàlisi i documentació dels fets ocorreguts durant els dies posteriors a la publicació de la sentència en relació al que són tots els drets d'expressió, manifestació i reunió i dels aldarulls i actes vandàlics. També l'anàlisi de la intervenció dels diferents cossos de seguretat a Catalunya, l'anàlisi de possible vulneració dels drets fonamentals dels ciutadans, de la seva llibertat d'expressió, manifestació i reunió i de les garanties processals i judicials en les detencions efectuades, l'anàlisi i recomanacions en l'actuació davant dels casos de desobediència civil no violenta,
i l'anàlisi sobre les diferents formes d'actuar i mitjans necessaris emprats en casos similars en d'altres països de la Unió Europea. De fet, aquests són els continguts bàsics del pla de treball d'aquesta comissió d'investigació a proposta del govern. Però el govern no fixa cap suggerència de compareixença per mantenir aquests punts? No entenem doncs, que serà la comissió d'investigació qui decideixi qui ha de comparèixer per tal de donar les explicacions corresponents. Creiem que aquesta ha de ser la manera. El govern no pot suggerir, sinó ha de ser la comissió que demani. Dues qüestions, una relacionada amb això. És que el reglament del Parlament estableix que la Junta de Portaveus és la que defineix els integrants de la comissió i com que constituïda la comissió és la comissió la que té la funció d'elaborar i aprovar el pla de treball. I no trobo tampoc en la llei del govern que entre les atribucions del govern estigui proposar un pla de treball per una comissió d'investigació. No sé si s'ha fet altres vegades. Voldria aclarir aquest punt perquè per el que jo veig no té més atribucions al govern per plantejar una proposta de pla de treball de les que puguem tenir qualsevol particular. I l'altra qüestió és, volia saber com estava l'estudi que es va anunciar la setmana passada, que els serveis jurídics estaven anunciant un possible recurs al decret digital de Pedro Sánchez. A veure, pel que fa, és un tràmit, em fa l'efecte molt tècnic, que calia, després de sol·licitar per part del govern aquesta creació d'aquesta comissió, que calia, per part del Parlament se'ns va demanar que calia fer aquest altre tràmit de detallar, és a dir, com que tenia, diguem, un àmbit molt generalista la proposta que s'havia fet des del govern, que calia doncs matisar una miqueta més concretament quins eren els fets que des del govern es proposaven que investigués aquesta comissió d'investigació i, per tant, doncs, en aquest sentit, aquest és aquest segon acord que acompanya el primer acord. Però és un criteri tècnic, els articles que regulen tot el tema del reglament del Parlament, doncs calia fer aquest segon aclariment. La segona pregunta, disculpi'm. El tema del possible recurs al decret digital. Sí. La segona pregunta va dir que estava en estudi per part del servei jurídic, volia saber si continua en estudi o si ja s'ha presentat o si no. Bé, en tot cas, si està treballant per part dels serveis jurídics, però encara no s'ha presentat i, per tant, doncs, quan ho tinguem els donarem coneixement. No sé si hi ha alguna pregunta més. Sí, abans, portaveu, en resposta a un company ha parlat d'exercir l'autodeterminació sense calendari i m'agradaria saber com casa això amb la proposta del president de votar en aquesta legislatura, si és que el govern no dona suport a aquest posicionament del president. I segona pregunta, no sé com valora que el Parlament hagi publicat avui en el seu butlletí la suspensió dels tràmits de la proposta de resolució de resposta a la sentència. No sé si això posa en risc que es pugui votar aquesta PR de resposta a la sentència que havien pactat els grups parlamentaris i si en tenien coneixement. Bé, començant per la segona pregunta, és més resposta dels grups parlamentaris que no pas de govern. En aquest cas és un treball dels grups parlamentaris i jo m'estimo més que siguin els propis grups parlamentaris qui responguin a aquesta qüestió, no? I pel que fa doncs, a la pregunta, doncs, ja ho vàrem dir en el seu dia, doncs, el president va posar un escenari sobre la taula i en cap cas això vol dir que no tingui el recolzament dels membres del govern. Nosaltres, ell mateix, doncs, va parlar de quina manera doncs, era la seva proposta, quins escenaris teníem al davant i, per tant, un dels escenaris era doncs, que es votés al final de la legislatura, però sense matisar si havia de ser una votació referendària o unes plebiscitàries, és a dir, en aquest sentit hi ha un escenari ampli per tal de poder veure com s'ha de canalitzar l'exercici del dret a l'autodeterminació que, òbviament, el govern doncs, dona recolzament a exercir el dret a l'autodeterminació. De fet, vàrem concórrer a unes eleccions per les que estem governant amb el compromís d'exercir el dret a l'autodeterminació i, per tant, en aquest sentit estem, però és veritat que en aquests moments, com a govern, no podem posar sobre la taula un calendari perquè el govern no ha treballat un calendari per exercir el dret
dret a l'autodeterminació i com que no el tenim, no el podem presentar, més que no sigui la voluntat d'exercir-lo. Passaríem, doncs, al castellà. Si no hay más preguntas de los compañeros, en castellano pudiera... Respecto al pleno del Parlamento, hoy decía usted que era una falta de respeto institucional haberse enterado de ese cambio de hora y que era también que hacía extensible esta queja a todos los miembros del Gobierno y que incluso eso les había supuesto un error en la votación porque dos de ellos no han podido presentarse. Respecto a los cortes de la Junquera, el Gobierno decía que había que garantizar el derecho a movilización y que ustedes respetaban esas movilizaciones. Yo, además de eso, le quería preguntar qué le respondería a la parte o al sector más económico, como por ejemplo el sector de Mercabarna, que habla de unas pérdidas bastante elevadas por estos cortes. Gracias. Sí, bien, pues hoy es verdad, no ha sido por un error que se haya perdido una votación, sino precisamente porque el hecho de que se haya modificado el horario del Pleno del Parlamento, pues ha hecho que dos diputados, en este caso miembros del Gobierno, no pudieran ejercer su derecho a voto, en este caso en esta moción que se presentaba y que se haya perdido. De estar ellos presentes, pues habría ganado esta votación y el resultado habría sido diferente. Por tanto, no es un error, sino una consecuencia del cambio de la hora de convocatoria del Pleno, ¿no? Y ciertamente nosotros entendemos que ha habido una falta de respeto institucional que lamentamos porque nunca jamás había pasado, por razones obvias que cada martes por la mañana pues a la misma hora está convocado el Consell de Govern y por lo tanto los miembros del Govern no pueden asistir al Parlament de Catalunya. Hoy en el Gobierno hemos manifestado esta queja, este cambio de horario y lo que nos hubiera gustado es que, como siempre se viene produciendo y hasta ahora se había realizado así, de esta manera, pues que la oficina del presidente del Parlament se hubiese puesto en contacto con la oficina del presidente de la Generalitat de Cataluña para hablar, para dialogar sobre la conveniencia, necesidad o no de la modificación horaria del Pleno del Parlament y se hubiera acordado. De esta manera, pues no habría sucedido lo que ha sucedido hoy. Por lo que hace referencia a la Junquera, pues lamentar obviamente los daños colaterales que estas movilizaciones pues provocan, ¿no? Como es pues lo que estaba comentando sobre las mercancías o el transporte de mercancías a Mercabarna, pero en estos momentos pues hay unas movilizaciones fruto de unas sentencias injustas que condenan a 100 años de cárcel a nuestros líderes políticos y por lo tanto tenemos presos políticos, tenemos exiliados y debemos como sociedad dar respuesta a este hecho y como Govern debemos garantizar que la sociedad pueda manifestarse y dar respuesta a estas sentencias injustas. Consellera, conscient que està en aquesta roda de premsa i que és una notícia que s'acaba de saber, estem pendents que Pedro Sánchez i Pablo Iglesias compareguin davant la premsa en els propers minuts, sembla que per anunciar un preacord. Conscient que estem a l'espera d'aquesta roda de premsa, no sé si ens pot dir si el govern espera que es completi o que es constati aquest preacord i si esperen que un govern amb aquestes dues formacions s'obri a reprendre el diàleg que vostès des de sempre estan reclamant. Gràcies. Doncs miri, nosaltres la veritat és que primer de tot dir que el senyor Sánchez, degut a la seva prepotència, a la seva imparcialitat, incapacitat i el seu rebuig a la política de pactes, ha fet que l'Estat espanyol s'hagi de gastar 136 milions d'euros en una repetició electoral que no ha canviat massa res l'escenari que teníem o que s'havia produït el 28 d'abril en el sentit de les polítiques de pactes a l'Estat espanyol. De fet, arrel d'aquestes eleccions, nosaltres considerem que hi ha més inestabilitat i més ultradreta representada a les institucions espanyoles. En aquest sentit, a la suma PSOE Unidas Podemos suma menys que el que sumava el 28 d'abril i, per tant, doncs, en aquest sentit, malauradament, és a dir, celebrar que recuperi un diàleg i que entengui la necessitat
de la política de pactes dins del joc democràtic, que això a Catalunya ja fa molt de temps que ho venim practicant i en molts països d'Europa també, i per tant que en aquest sentit finalment el senyor Sánchez s'obri a entendre que la política de pactes després d'un resultat electoral és necessària, forma part del joc democràtic i del joc democràtic modern, que cada dia allunya més les majories absolutes i per tant doncs, celebrar doncs, que en aquest sentit s'avingui a aquest diàleg i veurem doncs, quin és el resultat. No? Per tant, doncs, malauradament, el que lamentem és que perquè s'hagi produït això s'hagi hagut de repetir aquest cicle electoral quan, amb els resultats del 28 d'abril, aquest acord podria haver estat possible. Sí, consellera, si us plau, en castellà. O aquí, a les cabines de ràdio. D'acord, sí. Pues lamentar que el senyor Pedro Sánchez decidiera a gastarse 136 millones de euros en una repetición electoral, que da más inestabilidad a la hora de sumas que el resultado del 28 de abril. Denunciar que la prepotencia que ha ejercido hasta el día de hoy, su incapacidad y su rechazo a la política de pactos nos han llevado a este escenario de tener que repetir unas elecciones para que el escenario final no cambie casi nada en lo que cambió al principio. Recordar que en este momento PSOE y Unidas Podemos suma menos que lo que sumaba el 28 de abril, por lo tanto, aunque haya un acuerdo que permita de alguna manera garantizar que no se vuelva a repetir otra vez unas elecciones en el Estado español, porque ya llevamos 4 en 4 años y, por lo tanto, más inestabilidad, pues celebrar este preacuerdo o lo que nos tengan que anunciar los dos líderes políticos, en este caso del PSOE y de Unidas Podemos, pero lamentar que haya sido necesaria la repetición de este ciclo electoral que era del todo innecesario para llegar al mismo sitio. Perdó, consellera, una altra cosa d'última hora. La Fiscalia Superior de Catalunya ha presentat una querella per prevaricació i malversació contra el conseller d'Interior Miquel Buch i un sergent dels Mossos pel servei d'escorta que es va prestar el president de la Generalitat quan va deixar Espanya per anar a Bèlgica. És una cosa d'última hora, ho sento. Doncs disculpi que no li pugui donar informació perquè no la tinc en aquests moments, no he pogut veure aquesta notícia. No sé si hi ha alguna pregunta més, doncs moltíssimes gràcies a totes i a tots i molt bon dia.